El que pretén l'exposició és, d'una forma o altra, explicar quin és el model festiu català, el model festiu, sobretot de la festa major, des de principis del segle XX fins a l'actualitat. De tota manera, no és un procés que parli d'història, d'etnografia, d'antropologia, etc., sinó que es refereix més a la festa com una activitat social. Des d'aquest aspecte parlem de civisme en el seu sentit de servei a la ciutat, servei a la polis, per tant parlem de política. L'acte d'avui l'emmarquem en aquesta reflexió que portem tot l'any fent a nivell de país del que érem, del que som i del que volem ser, precisament perquè la festa tradicional, la festa popular, hem de pensar i recordar que el 1980-81 estaven en perill de desaparèixer la gran majoria de manifestacions festives, el calendari de l'any. No sabíem què passaria amb el Cagatió, amb el Carnaval, etc. En aquest moment estem acabant l'inventari del patrimoni festiu de tot Catalunya i estem recollint prop ja de les 14.000 festes tradicionals. Aquest perill que hi vèiem al principi dels anys 80, que pogués desaparèixer, s'ha convertit en un dels actius més importants del país culturalment parlant. Per tant, aquesta exposició el que fa és fer aquesta reflexió i veure com la festa, primer de tot, està clar que és per passar-s'ho molt bé, i gaudir, i menjar, i fer relacions socials amb els veïns, però sobretot també és un element cultural, d'identitat, de posicionament i de cohesió social importantíssima.